el diàleg, jo, en un moment de confrontació, en aquest cas social i política, jo penso que equival molt a trobar respostes en aquest enfrontament. I desemboca el diàleg en aquestes condicions, desemboca a el que jo anomenaria una tercera via. Perquè si les posicions d'inici d'un diàleg parteixen de posicions inamovibles, això no porta enlloc. Una pot tenir més arguments a favor, però l'altra té més instruments a favor. Instruments que vol dir poder, que vol dir lleis, que vol dir Constitució, que vol dir moltes coses reconegudes a nivell del marc democràtic europeu. I per tant, aquí hi ha una diferència que marca doncs, la feblesa potser no de raons o d'arguments, sinó d'instruments per poder fer prevaldre o defensar la pròpia tesi. En tots moments claus hi ha un traïdor. Hi ha un traïdor que permet fer un pas endavant. I diu, Carrillo va ser... No, primer diu, Suárez va ser el traïdor pel Movimiento Nacional, per la Falange i tal, que el van considerar un traïdor. I gràcies al Suárez, la traïdoria de Suárez va permetre caminar cap a una reforma constitucional i democràtica. Totes les cometes que vulguis. L'altre deia, com a exemple, el Carrillo va ser un altre traïdor. Va acceptar la bandera espanyola, va acceptar la monarquia, quan en els programes propis i tal, tot això quedava trencat. I gràcies a això va permetre la incorporació de l'esquerra reprimida durant el franquisme i tal, en la transició amb una força doncs, que va jugar doncs, molt a fer una Constitució que encara doncs, avui s'aguanta, reformable, necessàriament reformable, però que ha permès doncs, 40 anys de déu-n'hi-do de dinàmica democràtica. O sigui, a Catalunya ens fa falta un traïdor. Sí. El marc legal, li contestaria, té una flexibilitat, i l'hem vist al llarg de la història, d'interpretació. I aquesta flexibilitat només pot guanyar a través del diàleg, no imposant la versió pròpia a l'altra. I per tant, doncs, com ara, doncs, dir nosaltres com a Generalitat de Catalunya, doncs, amb els vots d'unes eleccions i tal, doncs, tenim la legitimitat i tal, i tal, i tal. Segurament tens raó. Però també pots pensar doncs, que hi ha una part molt important de Catalunya i tal, que la meitat diuen o més i tal, que no pensa així, vol dir això ho has de tenir en compte i tu has de poder interpretar la teva, entre cometes, legalitat o legitimitat amb un context que et pot fer matisar aquesta teva voluntat de ser. Recordo també de la concentració que es va fer a Sant Cugat, una dona que al final, quan anaven a cantar-se Segadors, va dir no cantem Segadors, que té una connotació política molt gran. Això demostra que és molt difícil trobar la transversalitat fins i tot dins del diàleg de concentració. Jo vaig dir-ho, i ho repeteixo, no estava preparat que parlés ningú ni que parlés jo. M'ho van demanar allà, i jo vaig dir, va, per dir quatre paraules per introduir, perquè diu, què fem aquí? Doncs algú que digui alguna cosa. I quan va sortir aquesta senyora, vaig dir, potser ella havia participat en l'organització, jo no la conec, no sé qui era, i veig que bueno, la gent va dir, potser sí, doncs parem, no sé. A mi em va sorprendre aquella paralització de l'himne, que al principi jo considero que és un himne, agradarà més o menys, clar, la connotació dels Segadors, doncs amb el bon cop de fals i tallarem cadenes i tal, potser té un to bel·licista que en aquell moment potser algú li va semblar, i no sé qui, ni com, ni amb quina autoritat tenia aquella senyora de demanar-nos que no ho cantéssim. No renunciem a un model que s'ha de revisar radicalment, un model territorial i un model d'aliances a nivell d'estat que permeti doncs, la sobirania de cada una de les parts que es vulgui federar. I si això no ho entenem, doncs no trobarem aquests punts de confluència que poden ajudar a desencallar el contenciós. Deies entre blanc, que no es torni blanc ni negre, hi ha qui vos diu que és que no vos mulleu. Home, Déu-n'hi-do el que s'ha mullat la gent. Vull dir, és que quan tu vols trobar sortida als conflictes, si tu amb uns fills que s'han separat els pares, tu els hi preguntes si ets del pare o de la mare, et diran, jo soc de tots dos.
no diran jo, no els hi pots exigir als fills que facin una opció per una o per l'altra, perquè tots dos hi ha uns valors aquí que s'han de mirar de trobar, doncs, per veure quina capacitat tenim de trobar normes de convivència posterior. Impugnació del règim del 78, agafant segurament el discurs de la gent més revolucionària, ara és un moment d'impugnar-lo, de fer els canvis? Jo penso que sí, que pot ser un moment, però ha de ser després de pacificar, és a dir, no pot ser com una carta de dir anem a fer més guerra allà perquè no enredem la troca ara. Ara intentem fer un pas darrere l'altre, anem ara a Catalunya sobretot, anem a unes eleccions, pacifiquem, construïm aquest nou espai que permeti i que forci el diàleg amb l'ajut d'Europa i a partir d'aquí veurem quins passos podem donar.